Jo crec que segur que un abans i un després, per diverses raons. Una, perquè posem això, l'infant i l'adolescent en el centre, els nens i les nenes, i dos, també perquè fem una xarxa de professionals que treballem junts per això. I això té molt de valor, perquè ho diem moltes vegades, però és molt difícil fer-ho. I jo crec que, a més, aquesta xarxa de protecció dels infants també ens anirà bé, no solament per l'abús sexual, sinó per treballar en els territoris altres coses de drets dels infants. I, per tant, segur que és una nova manera de treballar i que ens ha d'ajudar, una, a ser molt més eficaços en la protecció i realment fer que aquests nens i nenes protegir-los de la situació tan dura que han passat. Era un repte que no era fàcil, amb un calendari molt apretat. Som, a part del sud d'Europa, com deia el conseller, l'única comunitat de l'estat espanyol que ho està implementant, i realment avui ho hem de celebrar i hem d'estar orgullosos de que un país com el nostre tingui una xarxa pels infants i adolescents Barnahus que tingui en les millors condicions possibles. Contents, contentes, perquè realment són uns equipaments que valen molt la pena per protegir els infants i adolescents que es troben en aquesta situació, i a la vegada ambivalència perquè realment és un tema molt dur pels infants i adolescents i també pel seu entorn. I crear aquests espais ens han d'ajudar a protegir-los, tenint en compte de posar els infants realment en el centre i que tots els professionals estiguem per ells.